No, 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 la nena ja no es quedarà més a dinar al menjador, eh? Sí, sí. Sí, és que m'han canviat a mi l'horari de feina i ja jo mateixa li faré el dinar. Sí, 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 exacte, exacte. Vale, molt bé, Rosa, gràcies. Adeu, adeu, adeu. Mama, queda molt per dinar? Tinc gana. Mama, que no dines tu avui? No, no tinc gana. I no vas a treballar? No, filla, avui no, avui no. Però demà sí, no? No, carinyo, és que aquests dies els passaré amb tu. I no anirem més al menjador de l'escola? No ho sé, carinyo.